Mou-te pels quiets amb Nexa Fundació. M'encantaria fer algun joc amb ells, amb tots ells, i un joc on ells siguin els protagonistes i on ells facin la màgia, diguem. Que la màgia no se la faci jo a ells, sinó que ells facin la màgia, no? Estaria fantàstic. S'ha de donar eines, no? per potenciar les seves capacitats i hi ha d'haver una gent molt preparada i qualificada i d'una pasta molt especial. Jo el que estic veient de tota la gent que he vist que participa aquí és que és gent d'una pasta molt especial, que tenen un do, no? Jo ja tinc el calendari. I tu?